Per respondre, té la paraula el conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Damià Calvet, quan vulgui. Gràcies, president. Diputades, diputats, senyor diputat. Efectivament, el govern ha fet la declaració d'emergència climàtica i desenvoluparà tot allò que es va estipular en el seu moment en la llei del canvi climàtic, pionera, i ara amb aquesta declaració amb mesures concretes. De fet, ja ha començat des del Departament d'Empresa o des del Departament d'Economia a desenvolupar tota una sèrie de mesures, revisar-les i accelerar-les per donar concreció amb aquesta declaració d'emergència. Vostè ha parlat de recursos. Els recursos són propis del govern de la Generalitat, però n'haurien d'arribar més. Haurien d'arribar, per exemple, els que el govern de l'Estat recapta a través del 07 i no territorialitza, o els que el govern de l'Estat recapta a partir de la subhasta de carboni i no tan sols no utilitza en polítiques climàtiques, sinó que tampoc territorialitza. Per tant, jo li demano a vostè, que forma part d'un grup polític que també governa a l'Estat, que ens ajudi a que el Ministeri de Transició Ecològica aporti els recursos necessaris per desenvolupar bones polítiques d'acció climàtica a Catalunya. Gràcies.